Antoni Clapés és poeta, editor, traductor i una persona a qui en cada capestament oficial ha agraït la tasca brutal, immensa, que ha anat fent des de fa molts anys a favor de la poesia, la literatura i l'edició. I bé, algú altre ho haurà de fer, però de moment no és que no en parlem d'això. Fa molts anys i un bon grapat de llibres que Antoni Clapés va vestir una obra poètica que aprofundeix i destil·la i essencialitza cada vegada més la reflexió sobre la paraula i el silenci, sobre la poesia, sobre la llengua i la vida, però no d'una manera teòrica i abstracta, des de l'especulació, que també hi ha especulació, sinó des de l'experiència que és viure, una vida física plena que té com a eix l'experiència vital i l'experiència poètica en una comunió absoluta i constant. Una bona manera d'aproximar-se a la poesia d'Antoni Clapés és aquest llibre, el títol La Durada, una antologia que va fer ell mateix l'any 2010, de tota la seva obra, des del 82 fins al 2007, ja pensada justament com una visió de tota aquesta trajectòria. Els seus últims llibres són Pluja, del 2015, Arbre que s'allunyà, del 2017, i el 2019 Heimat, que és una meravella, amb il·lustracions de la Pilar Abad, una cosa que no parlaré d'aquest llibre, que és molt difícil de trobar. Si el trobeu, agafeu-lo, perquè és una preciositat, però és difícil de distribució. Parlaré d'Arbre que s'allunyà. És un llibre de 2017 amb 4 blocs que dibuixen molt bé la seva poesia i les seves reflexions. La contemplació, la bellesa serena, el saber-se un amb la llengua i el lloc, la vida intensa i viscuda endins, la reflexió, aproximacions a tot allò que fa moure la vida, que fa moure la passió i que fa moure sobretot una ment que pensa i que viu i que fa en la llengua, en el lloc, en la poesia i en la reflexió. Llegiré un poema d'aquest llibre perquè us en feu càrrec, però clar, un poema no fa primavera, diguéssim. La llum s'esbalsa per la pedra, per l'escorça grisa dels faigs, per l'il·luminant silenci de l'albada. Sents veus i no veus res. Pluja fina, al vespre, amb gotes que sojornen a poc a l'ampit de la finestra. I són les paraules d'aquest poema. I són els silencis d'aquest poema. Us recomano vivament que us fiqueu a la poesia d'Antoni Clapés. Gràcies.